Yes. Laterals. Portar una mica endavant, eh? Rupi, de fi. Vale. La vale? Bueno, va. Pensi. Bona pressió, va, soca. Som enrere, eh? No el portem enrere, portem aquest tip endavant. Sí, endavant. Centrant, boni. Fort, tenim aquí col·locat. Aquí. Segons vents fora, laterals fora, segones mans fora. Clau la sortida. Marquem la soca amb carinyo. A ver, rugby. Posar la casa. Aquí. Vents fora. Gràcies. Quanta sort.